Completes dilluns 27 de maig de 2024. Beat Josep Tous i Soler, prevere. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Examen de consciència. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això, demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu, nostre Senyor. Himne. Ó Crist, el dia i l'esplendor, que desfeu l'ombra de la nit, i llum de llum sou proclamat, llum que espalesa els benaurats. Us demanem, ó Sant Senyor, que ens guardeu bé en aquesta nit, en vos tinguem un bon descans, d'hores tranquil·les feu-nos do. Que si a dormir es posen els ulls, el cor tot hora vetlli amb vos, i amb vostra dreta protegiu els fidels vostres, amadors. Defensor nostre, vigileu, els adversaris reprimiu, i conduïu vostres servents, que amb vostra sang haveu comprat. Donem al Crist, Rei piadós, i al Pare, glòria i honor, amb l'Esperit Sant, defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Vos, Senyor, sou compassiu i benigne. Salm 85. Oració del pobre en l'adversitat. Beneït sigui Déu. Ell ens conforta enmig de totes les adversitats. Escolteu, Senyor, escolteu i responeu-me, que sóc un pobre desvalgut. Guardeu la meva vida, que sóc un fidel vostre. Salveu el vostre servent, que en vos confia. Sou el meu Déu, compadiu-me, Senyor, que tot el dia clamo a vos. Doneu aquest goig al vostre servent, a vos elevo la meva ànima. Vos, Senyor, sou indulgent i bo, ric en l'amor per a tothom que us invoca. Senyor, escolteu la meva pregària, escolteu la meva súplica. Us invoco en hores de perill, i sé que m'escolteu. Entre els déus no hi ha ningú com vos. No hi ha gestes comparables a les vostres. Tots els pobles que heu creat vindran a fer-vos homenatge i glorificaran el vostre nom. Diran: sou gran, Senyor, són prodigioses les vostres obres. Vos sou l'únic Déu. Ensenyeu-me la vostra ruta, Senyor, que m'encamini en la vostra veritat, que el meu cor, tot sencer, veneri el vostre nom. Us lloaré amb tota l'ànima, Déu meu, glorificaré per sempre el vostre nom. Quin amor tan gran em teniu, m'heu salvat de la terra dels morts. Déu meu, s'han alçat contra mi uns arrogants, uns insolents que no fan cas de vos, volen la meva mort. Vos, Senyor, Déu compassiu i benigne, lent per al càstig, fidel en l'amor, mireu-me, apiadeu-vos de mi. Doneu el triomf al vostre servent, la victòria al vostre fill d'esclava. Feu-me aquest gest, penyora de favor, i els qui m'odien veuran avergonyits, que tinc en vos, Senyor, consol i ajuda. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Vos, Senyor, sou compassiu i benigne. Lectura breu. Déu no ens ha destinat al càstig, sinó a salvar-nos i a fer-nos seus per Jesucrist, el nostre Senyor, que morí per nosaltres perquè visquem eternament amb ell, tant si l'hora de la seva vinguda
ens troba entre els vius, com si ens troba entre els difunts. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos, Déu fidel, ens heu redimit, encomano el meu esperit. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Simeó. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Càntic. Crist, llum de les nacions i glòria d'Israel. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que es reveli a les nacions. Glòria d'Israel, al vostre poble. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vetlla i amb Crist el nostre descans. Preguem. Concediu, Senyor, als nostres cossos un descans tranquil i feu que la llavor que avui hem sembrat amb el treball quotidià germini en fruits de vida eterna. Per Crist Senyor nostre. Amén. Conclusió. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final de la Mare de Déu. Salve, Reina del cel. Salve, Senyora dels àngels. Salve, arrel sagrada. Salve, porta santa, d'on va sortir la llum del món. Gaudiu, Verge Maria, la més vella de totes, i pregueu al Crist per nosaltres.